Shalom, el mes d'Ab rep també el nom de Menahem Ab. Menahem és consol, el consol del mes d'Ab. Rep aquest mes perquè tenim una data destacada a la meitat d'aquest mes, el 15 d'Ab, en què recorden situacions molt positives pel poble d'Israel. Totes elles, o moltes d'elles, relacionades amb la unitat del poble d'Israel. Si el 9 d'Ab ens ve a recordar que la destrucció es produeix degut a la desunió, el 15 d'Ab ens ve a recordar que la solució dels problemes d'Israel venen totes de la via de la unitat en el nostre poble. El 15 d'Ab d'aquesta manera recorda com se soluciona el problema d'una concubina en l'època dels jutges, en què es reconcilien tots els pobles amb la tribu de Benjamín, que havia realitzat un acte molt greu amb aquesta concubina. També el 15 d'Ab és la data en què s'estableix pels jutges de que les tribus d'Israel es poden casar entre si, un símbol clar de la unitat de tot el poble d'Israel. La lliçó que hem de treure de tot això és molt clara. Hi ha un almogàver, de l'edat mitja, que es deia Ramon Muntaner, que té escrita una cosa que és l'eximpli de la mata de Jonc. L'eximpli de la mata de Jonc és referit, en parla en relació al seu rei i li diu un consell, li diu: si aconsegueixes que els teus regnes estiguin units, com una mata de jonc que està amb totes les tiges del jonc, totes les branques del jonc estan unides, ningú la podrà arrencar. En canvi, si cada branca del jonc està separada, fins i tot un nen la podria arrencar d'una en una. Amb el poble d'Israel la situació és la mateixa. Quan hem estat units hem sigut indestructibles, i quan hem estat separats les desgràcies han vingut encadenades. Quan hi ha una situació de guerra som capaços d'unir-nos. La pregunta el plantejament és: aconseguirem aviat estar units no només en la tragèdia sinó també en l'alegria? Així doncs, el meu desig per aquest 15 d'Ab és que estiguem units per l'alegria i que aquesta alegria, que sigui la redenció, arribi a no massa tardar. Shalom.